Avui som a la urbanització Mas del Plata. Una ciutat medieval, ¡Qué bonito! Estic en aquest castell que data segle XV, segle XVI, més o menos, patrimoni de la UNESCO. Hicieron este castillo como reclamo. Con reclamo. Cada semana vienen a tocar con gente. Sí. Y a ver, vamos a ver las parcelas, a ver si interesa a alguien. Es eso, entonces. El Mas del Plata és conegut també per l'exquisidesa en el gust de la decoració d'algunes de les seves cases. A ver. Per exemple, aquest banc amb una font, mitjançant la tècnica del trencadís, una clara influència de Gaudí. Fantàstic, les tres palmeres, el dofí... Precioso, unical. És tot molt raro. Especialistes en tarot i pozos de cafè. I al costat una placa d'un concurs d'oques. ¿Pero qué me estás contando? No sé, són gent que al cap de setmana van a tirar el tarot i després participen en concursos d'oques. Bueno, vale. Queda prohibit llançar escombraries. No, doncs per estar prohibit trobo que ho posen bastant fàcil. Vull dir, clar, si no vols que llencin escombraries, no hi cardis 12 contenidors. És veritat. Això és com un nen petit que dar-li una piruleta davant del nas i ja ho saps que la lleparà al final. Com és que està prohibit llançar escombraries aquí i en tots aquests contenidors? Se refiere fuera de... Fuera. Sí, porque hay muchas veces Que lo tiran fuera. Vale. Puños fuera! Suposo que aquí va néixer en Gonagai, el dibuixant de Mazinger Z. Flipo. Si no, no entenc perquè li han dedicat una escultura de 10 metres al mig de la plaça. Jo què voleu que us digui? Ja arriba un punt que un tampoc pot donar explicacions per tot. I això, ja està. És un moment tonto que tothom tenim a la vida perquè no li veig cap més explicació. Ole tú. Ole tú.